Abans, quan us parlava d'on veníem, deia que també veníem de Can Calet. Des d'aquell espai de transformació social, precisament és quan jo vaig conèixer la Maria. D'això deu fer més de 10 anys. Maria, més de 10 anys. I he de dir que des de llavors hem coincidit en un munt d'activitats i lluites. I com no, ara tornem a lluitar. És un plaer tornar a treballar amb ella. Moltes gràcies, Maria, per fer aquest pas endavant. Gracias. Está clar que si no creyera en lo que creo, si no creyera en quien me escucha y si no creyera en lo que lucha, no estaríem aquí. Per tant, moltíssimes gràcies a tots. Gràcies, Fernando, gràcies, Gabriela, gràcies, Eduard, gràcies, Hilari, gràcies, Jaume i gràcies, Albert. Bé, sí, estic molt nerviosa, sí, ho he de dir. És a dir, tinc papallones a la panxa, em bull tot per dins, nervis, anava a dir, això ho vaig dir a l'acte de l'altre dia, vaig dir nervis com el primer petó, gairebé. El primer petó encara es passa més nervis, però bé. En qualsevol cas, un munt de pensaments em giravolten, ser l'última també és una certa putada, evidentment, això és políticament incorrecte, per això ho dic. És una putada perquè, clar, d'alguna manera ja està tot dit. Granollers. Aquests dies he pensat en Granollers, a veure què els hi dius tu a aquesta gent, que et vindran també a l'acte de la Crida CUP, i què els hi dius que no estigui ja dit. Hauré de dir algunes coses que certament formen part del guió i algunes que m'he de gust començar per aquí. Granollers, i els primers records se m'enfilen, els meus orígens, i els meus orígens se'm posen en nom de dona, que es diu Lola. Em recordo de la meva iaia Lola, és a dir, recordo que la meva mare, dona valenta, va ser de les primeres generacions que van venir de la meva família a Granollers, perquè evidentment soc filla d'immigrants i per tant me'n recordo, m'ha vingut la imatge de la iaia Lola, és a dir, la iaia Lola, una dona migrant, andalusa, lluitadora anònima, evidentment, de la vida, que com molts d'altres, cap als anys 70, van venir i van poblar aquesta ciutat de colors, de sentiments, de mirades, i que avui dia, 40, 50 anys després, juntament amb l'Antonio, la Núria, o la Fàtima, o la Rosario, o la Sadi, en Roger, la Gisela o en Yasser, determinen una ciutat plena d'històries mínimes, que s'entrellacen, que s'enriqueixen, però que no totes gaudeixen d'un relat que la sostingui amb dignitat. I és precisament per això que estem avui aquí, perquè volem reescriure la història d'aquesta ciutat, perquè volem elaborar relats els quals tinguin un denominador comú que es digui dignitat. Ens diuen que arribem a la fi de la campanya, i tot just tinc la sensació d'estar sempre fent campanya o d'estar sempre començant. Campanya. 10 anys, deia l'Hilari, 20 anys fa que estem fent campanya. Quina sòrdida paraula de la campanya pels picapedrers com nosaltres, oi? No saben, i cal dir una vegada i una altra, que la nostra campanya remunta anys enrere, que la nostra és una història heretada que ve de lluny. Ve de la mà de les antifeixistes caiguts a la porxada aquell 31 de maig del 38. Ve de la mà de les filadores de la Roca Humbert, que combatien la doble opressió com a dones i com a treballadores. Ve també de la mà d'alguns com en Salvador Casanovas, que forjaren organització i resistència i, evidentment, són les bases de la nostra actual unitat popular. I també venim d'una història més recent, de la samarreta roja que cantàvem aquí de l'Ovidi, de les 3 voltes rebels, òbviament, de la Maria Mercè Marçal, i per què no, també venim dels altres catalans d'en Paco Candel. Companys i companyes, el proper 24 de maig tenim la decidida voluntat de posar la primera pedra de la Crida per Granollers a l'Ajuntament. Una pedra petita, lleugera i humil, com diria el grande León Felipe, però una pedra capaç de proposar, de marcar l'agenda, de crítica i de construir un Granollers més just, més solidari, més equitatiu.
Som conscients, perfectament conscients, que moltes granollerines i molts granollerins estan patint una situació de crisi sistèmica, ho estan passant malament i veuen trepitjats a diari els seus drets més elementals. Però també sabem que des de l'Ajuntament, entès com el poder més pròxim al poble, com l'àgora del poble, podríem dir, podem, si tenim la vostra força, capgirar aquesta situació. Des de la Crida per Granollers CUP anem a les eleccions del proper diumenge amb el convenciment, com ha dit l'Eduard, de repolititzar el món local, de combatre la visió merament administrativa, tècnica, que es té del consistori. Per omplir-lo de què? Per omplir-lo de debat, de reflexió, de propostes polítiques. Perquè n'estem fartes de maios que ens venen ciutats educadores quan les nostres escoles suporten la segregació i l'exclusió social. Perquè n'estem fartes de maios que diuen que necessitem un càrting pels fills de papà. Perquè ja n'hi ha prou de maios que promouen eixos comercials per a les grans multinacionals i planten franquícies a cada cantonada dels nostres carrers. Perquè no volem ni ciutats aparadors, ni instal·lacions culturals cosmètiques, ni obres faraòniques al servei ni del totxo, ni del vehicle, ni del ciment. Perquè ja n'estem tipes de poders perpetus, 32 anys ja n'hi ha prou, i de poltrones que ofeguen la salut democràtica. Granollers necessita, o pensem que necessita, crec que vosaltres penseu que necessita, una alenada d'aire fresc, alegre, combatiu, perquè si pareu bé l'orella, aquests dies estàvem fent paradet i se sentia una cantarella que diu: quan la Crida CUP entra per la finestra, agafa't fort, que tot es reinventa. I si no aquella altra, no sé si l'heu sentida, que diu: quan la Crida CUP entra per la porta, en Mayo surt per la finestra. L'havíeu sentida, oi? Sí. I estem disposades a reinventar-ho tot, a capgirar-ho tot. A poc i bona lletra, que en diríem, a nivell de formigueta, que en diríem també. L'Eduard us ha explicat algunes, de fet, moltes de les coses que tenim com a eixos estratègics, si voleu. Per tant, jo, tan breument com pugui, perquè tenim un tempo que ens marca, us n'explicaré algunes de substancials. En primer lloc, volem capgirar, lògicament, l'accés a un habitatge digne. Trobem inadmissible que, sent el de Granollers, el segon jutjat de Barcelona en ordres de desnonaments, convisquem amb la desvergonya dels gairebé 3.000 pisos buits que tenim a la nostra ciutat. No pot ser, no hi ha dret, ho veieu que no hi ha dret. I exigirem, què exigirem? Una borsa de lloguer social i que bancs i propietaris que tenen pisos buits, lògicament hagin de posar-los a disposició del poble i de les famílies necessitades. I mentrestant, què farem? Doncs el que venim fent fins ara, donar suport aquí, a la plataforma d'afectats per la hipoteca, a la PA, que lògicament estan desobeint un desnonaments injustos i estan defensant el que d'alguna manera és patrimoni de tothom, que és el dret a un habitatge digne. També volem capgirar la precarietat laboral i crear polítiques d'ocupació. Tota política que defensarem, que volem defensar, perquè defensarem, des del consistori anirà encaminada a millorar, lògicament, les condicions de vida de les persones. I posarem èmfasi en les condicions laborals i salarials, lògicament. Però també en el treball invisibilitzat i no remunerat, que rau en la majoria dels casos en qui? En les mans de les dones. Impulsar un canvi de paradigma en la distribució dels temps i dels treballs entre homes i dones i conscienciar en la corresponsabilitat del treball domèstic i de cura seran una de les nostres prioritats. De la mateixa manera, potenciarem polítiques d'ocupació que pal·lin una de les coses també vergonyants que tenim a la nostra ciutat. I parlo de gairebé 8.000 persones aturades.
Lògicament, abans de passar d'aquest punt, tinc l'obligació moral de fer des d'aquí una abraçada solidària als companys d'IMESAPI de Granollers, que evidentment ens van donar una mostra i un exemple de lluita, i sobretot, a la revolta de les escales i als companys i companyes de Movistar que estan lluitant en la defensa dels seus drets i ens estan ensenyant dia a dia que la vaga és el camí, que la lluita és el camí i que la revolta de les escales és la nostra revolta. I també volem capgirar la destrucció del territori, perquè ens estimem la terra i el seu entorn, perquè subratllem la importància del teixit agrícola de la ciutat i del comerç de proximitat, perquè volem més magranes, Hilari? Perquè volem passejar en bici, caminar i anar en bus per les nostres places, mercats i camps. Per tot això, ja ho ha dit l'Eduard, ni Palou, ni la Bòbila, ni la Serra de Pomenen es toquen i, a més, ni un pas enrere contra el quart cinturó. La terra és un recurs limitat i cal recuperar el caràcter col·lectiu d'aquest espai públic, de la gestió de l'aigua, de la gestió dels residus, i és per això que des de la Crida per Granollers estem decidides a encaminar aquests recursos cap a la pròpia municipalització. I vaig tancant, que ja toca. I què volem també? Volem capgirar la nostra història com a poble. Volem capgirar Granollers també per capgirar el país. Nosaltres, que venim de baix i des del carrer, sabem com ningú que la independència ha d'anar lligada indefugiblement a la millora de les condicions de vida. Que no podem triar, mal que els pesi alguns, entre alliberament social, nacional i personal, perquè entenem que no hi ha cabuda de l'un sense l'altre, que la independència ha de ser un revulsiu per canviar-ho tot i que no serem independents, no serem sobirans, com abans dèiem per aquí, si no aconseguim capgirar la precarietat i l'atur, si no aconseguim subvertir la violència masclista, si no aturem els desnonaments i si no aturem l'espoli dels nostres serveis públics. Per tant, granollerins i granollerines, tossudament i humilment, més tossudament que humilment potser, posem-hi la primera pedra per reinventar la nostra història. Capgirem l'esperança desfeta i la recança infinita que en deia el gran Pere IV. Per la iaia Lola, per les iaies, per les mares, pels pares, pels nostres fills, per vosaltres. Aquest 24 de maig capgirem Granollers. Una alegria sense fronteres, una alegria plana sense normes. Tinc una alegria de camins oberts, una alegria de color verd, una esperança que no s'acaba, una esperança que l'esperança quan vaig avant. Visca Granollers! Crida per canviar-ho tot. Reinventem Granollers! Governa't, és el teu torn. Governa't, és el teu torn. Governa't, és el teu torn. Una alegria de camins per fer, una alegria salvatge i ardent, una alegria que crema com el foc, una alegria... Des del carrer capgirem Granollers. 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 Des del carrer cap a l'esquerra capgirem Granollers. Des del carrer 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 capgirem Granollers. Sí, capgirem-lo, capgirem-lo. Des del carrer capgirem Granollers. Capgirem Granollers.